Benvinguts al Festival de Cap-roig. Sting, màxim exponent del pop-rock britànic amb més de 100 milions de discos venuts. Ben Harper and the Innocent Criminals, concert únic de l'estrella del rock nord-americana amb la seva mítica banda. Lady Gaga and Tony Bennett, duet musical de l'any entre l'actual diva del pop i el gran crooner del segle XX. Blaumut, la consolidació del quintet català de pop. Artista convidat, Núria Graham, la jove promesa més sòlida de la música actual. SP3 en concert. Tornen els súpers de la mà dels SP3. Rosario, l'artista més duende, torna a Cap-roig. Antonio Orozco, el músic i compositor amb més talent del panorama actual espanyol. Gemeliers, el fenomen juvenil del moment. Julieta Venegas, una de les veus llatines més reconegudes mundialment. Miguel Bosé, torna amb el seu estil més elegant per presentar Amo. Passenger, cantautor britànic de folk pop de referència internacional. Els Amics de les Arts, el grup català celebra el seu 10è aniversari amb un concert especial. Macaco, l'artista espanyol més genuí presenta Històries tatuades. Bustamante, amb més de 2 milions de discos venuts, s'estrena amb el seu darrer àlbum, Vivir. Peppa Pig, junts trobarem el tresor en un espectacle per a petits i grans. Pablo Alborán, el número 1 en vendes dels últims anys, presenta el seu nou treball. Doble concert solidari amb Increscendo, grup coral guanyador del concurs televisiu Oh Happy Day, i 10 de veu, consolidació del grup coral català. Doble concert amb Mishima, la trajectòria més gratificant del pop fet aquí, i Joan Miquel Oliver, el geni mallorquí, retorna als escenaris amb nou espectacle. Alejandro Sanz, la veu més internacional del pop espanyol. Tot un univers per descobrir, siguis on siguis. Festival de Cap-roig. L'has de viure. Del 10 de juliol al 16 d'agost. Patrocinador principal, La Caixa. Promotor i organitzador, Clippers.